El govern ha iniciat la tramitació per declarar bé cultural d'interès nacional l'antic Palau de Ca l'Ardiaca. El Departament de Cultura ha obert l'expedient per la seva declaració en la categoria de monument històric després que la Direcció General de Patrimoni Cultural emetés l'informe favorable aquest passat 19 de setembre. La resolució s'ha publicat aquest dilluns al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. L'obertura de l'expedient comporta la suspensió de la tramitació de les llicències de parcel·lació, edificació o enderrocament a la zona afectada i també la suspensió dels efectes de les llicències ja concedides. Tot i això, des del Departament de Cultura es poden autoritzar treballs a l'edifici sempre que no perjudiquin els valors culturals del bé. Una autorització que haurà de ser prèvia a la concessió de la llicència per part del consistori, si no es tracta de llicències concedides abans d'aquesta publicació. Un edifici de Ca l'Ardiaca que es troba tancat i a l'espera que fructifiqui el projecte per convertir-lo en un hotel d'alta gamma des de fa 14 anys, quan la Comissió d'Urbanisme de Tarragona va aprovar el pla especial per poder-lo fer realitat.